sería como unas normas que pues como que nos ayuden a convivir a todos juntos. Un dret és algo que tenim que fer els xiquets. El derecho a la igualdad, el derecho a la vivienda y el derecho a la educación. Tenen que escoltar, que tenim dret a l'educació. Pues los adultos, los profesores. Els adults, els professors, els pares. No, para mí todos son iguales. Tots els drets de la infància són iguals d'importants.